Amb l'escaire i el cartabó podem anar de 0 a 180 graus de 15 en 15 graus. Recordem com es tracen paral·leles i perpendiculars amb l'escaire i el cartabó. L'escaire, que té forma de L, es manté fix i el cartabó, que té dos catets iguals, és mòbil, és a dir, és el que movem, girant-lo 90 graus. Pel que fa al signe dels angles, quan mesurem de 0 a 90 graus, els angles són positius, i quan mesurem de 180 graus cap a 90 graus, els angles són negatius. És a dir, el sentit positiu dels angles es mesura en sentit antihorari i el sentit negatiu dels angles es mesura en sentit horari, com les busques d'un rellotge. És a dir, en el sentit que giren les busques d'un rellotge. Tic-tac, tic-tac. Bé, doncs ara anem passant de 15 graus en 15 graus, canviant la disposició de l'escaire i el cartabó. Començarem pel primer quadrant, que va de 0 a 90 graus, i continuarem pel segon quadrant, que va dels 90 graus als 180 graus. L'angle de 105 graus es pot fer tant respecte del primer quadrant com respecte del segon quadrant.